Soc en Pau Márquez Antón, soc estudiant de doctorat de Història Contemporània a la Universitat de Barcelona i el màster de formació al professorat. I he començat aquest any una tesi doctoral dedicada a estudiar els pilots de la Marina Mercant, la seva formació i, doncs, diguéssim, les seves vides, no? Saber una mica qui eren, què feien, d'on venien i per què decidien o per què entraven a la carrera de pilots. L'objectiu d'aquesta tesi és escriure la història d'aquests pilots, saber qui eren, d'on venien, per què accedien a la carrera de pilot i, diguéssim, el desenvolupament d'aquesta professió al llarg entre 1850 i la Primera Guerra Mundial. Veure una mica com a través de la introducció del vapor es formen de manera diferent o no, per què accedien a pilot, quina motivació tenien darrere d'això, no? Era perquè potser augmentaven de classe social, tenien més prestigi o potser era una qüestió hereditària. Hola, soc Jordi Bas, soc professor de la Universitat de Barcelona i especialitzats en la història del treball portuari, la història del treball marítim, i des de l'any 2023 soc l'investigador principal d'un projecte d'investigació finançat per la Unió Europea que es diu Portada, Port Arrivals Data, i que està centrat en l'anàlisi dels vaixells entrats al port de Barcelona, de Marsella, de Buenos Aires i de l'Havana entre 1850 i 1914. Durant el grau i durant el màster jo m'interesso per la història, diguéssim, obrera, la història del món obrer des d'una perspectiva anarcosindicalista. Amb la tesi doctoral, doncs, diguéssim, m'enfoco més al món del treball com a món a investigar per conèixer la realitat social i la realitat històrica del moment de Barcelona, no? I sobretot el món marítim, tenint en compte Barcelona una ciutat connectada principalment amb el món marítim, amb el port i també tota la costa de Catalunya, no només Barcelona. La relació amb el projecte Portada ve de la mà d'iniciar la tesi doctoral amb en Jordi Bas i sorgeix dient-me que el que jo faci sobre els pilots també podrà ser incorporat en aquest projecte, no? Consisteix en tractar d'extreure de forma automàtica de diaris antics les entrades de vaixells al port a diversos ports. És un material que es publicava habitualment a la premsa històrica, a la premsa, diguéssim, d'època. Cada dia n'hi havia una relació amb la informació dels vaixells que entraven, que a més era una informació molt prolixa, amb el nom del vaixell, el lloc d'on venia, el temps que havia trigat el viatge, el nom del capità, les mercaderies que portava, a qui anaven destinades. I és un material molt interessant, però que requereix molt de temps per la seva manipulació, per la seva extracció, i per això el projecte consisteix principalment en tractar de fer això de forma automàtica. Dels ítems interessants que hi ha en aquesta informació és el nom dels capitans i dels patrons. I aleshores, clar, amb tot això podem fer coses interessants, reconstruir el tràfic portuari d'un determinat període, veure quines són les xarxes de comercialització de determinats productes, però d'alguna manera no hi ha prou que disposem de la informació d'aquest arxiu, que és extraordinari, doncs podrem tractar de posar al costat la informació que tenim aquí sobre la formació de pilots i capitans amb la informació que nosaltres tenim de quina és la seva vida laboral o part de la seva vida laboral, sobretot la que refereix a les entrades d'aquestes persones als ports de Barcelona, els altres que he citat, els de l'Havana, Buenos Aires i Marsella. Tot això ho estem investigant per un període determinat, és el període que va des de 1850 a 1914. I és el període que anomenem el període de la transició de la vela al vapor. Això és interessant perquè és el moment en el que, diguem, la industrialització triomfa en el món marítim. En el cas de la navegació, hi ha un sistema de navegació que és el de vela, que és un sistema molt eficient i bàsicament és que és gratuït, l'energia no costa res. Aleshores, triga molt, des que s'inventen les primeres màquines de vapor, a que aquestes màquines de vapor siguin realment competitives. En el cas de l'estat espanyol, cap als anys 70, anys 80, és el moment que es fa el tomb, que ja hi ha més vaixells i més tonelatge de vaixells que van amb vapor que no que van amb vela. Tot això ens interessa perquè és el moment, diguem, del triomf de la revolució industrial en el cas de la navegació marítima. En aquest arxiu, bàsicament, el que estic buscant són els expedients dels pilots, no? Què ens ofereixen els expedients? Doncs, per una banda, coses que podem assumir, que és si aprovaven la carrera, si no aprovaven, d'on venien, on vivien a Barcelona,
I dins d'aquests expedients el que trobem, entre altres coses, són certificats de baptisme, no? D'aquests pilots, que ens ofereixen altra informació que ens permet saber quin és el recorregut familiar laboral que tenen, no? Els seus pares i demés, o fins i tot els seus avis, no? Ja que en aquests expedients trobem el nom dels pares, el nom dels avis paterns, el nom dels avis materns i els fadrins. Podríem pensar que la majoria d'estudiants de la Facultat de Nàutica de Barcelona o de l'Escola de Nàutica de Barcelona provinguessin de Barcelona i les ciutats del voltant, però ens trobem casos curiosos i que paga la pena una mica aquí estudiar el per què aquesta persona decideix venir a estudiar per ser pilot a Barcelona. Hi ha molts estudiants de la Seu d'Urgell, de Saragossa, de Madrid també en venen molts, i d'altres que, clar, aleshores provenien majoritàriament de Cuba, de les colònies aleshores. De Cuba i de Puerto Rico també en tinc hi ha uns quants. Per veure una mica com l'ofici de pilot potser podria servir com una alternativa laboral de formació que donés prestigi a aquesta persona o a la família d'aquesta persona, no? És una cosa a estudiar i per això estic aquí, per descobrir-ho. I sabem des de sempre que la formació dels pilots era un tema important. Un capità de vaixell no necessàriament tenia que tenir coneixements nàutics, cosa que probablement molta gent que no està en aquell món desconeix. Un capità de vaixell era una persona que era al cap d'una expedició comercial, l'organitzador, el responsable de tot això. Però sovint passava que un capità no tenia per què tenir aquests coneixements nàutics. En la navegació que es fa a llarga distància, la que té que navegar a mar obert, requereix de tots uns coneixements nàutics, de geometria, de tenir les capacitats, bàsicament, de situar la posició d'un vaixell sobre el mapa. I això no es fa per coneixement ni per pràctica, sinó que requereix una formació. I és per això que es constitueixen ja des del segle XVIII diverses escoles de nàutica on s'ensenya aquesta formació, que és la que permet que els vaixells naveguin amb un mínim de seguretat. Aquesta formació a Barcelona, a Catalunya es fa a diverses facultats, a diversos llocs, ports que tenen certa importància en el món marítim, però òbviament el cas de Barcelona és el port més important de tota aquesta costa catalana, on la Facultat de Nàutica, ja en el seu moment, l'Escola de Nàutica en el seu moment, agafa més força, més embranzida. Aleshores, òbviament, com sempre que hi ha una institució, genera una documentació, i aquesta documentació és la que d'alguna manera s'ha conservat fins aquí. Nosaltres sabíem que la formació d'això estava a la Facultat de Nàutica. La Facultat de Nàutica en el seu moment es va incorporar a la Universitat Politècnica. Inicialment era un ensenyament que estava molt vinculat a temes militars, per raons de seguretat militar, etc. Jo fa un temps remot vaig poder consultar la biblioteca de la Facultat de Nàutica quan estava fent la meva tesi doctoral i quan l'arxiu encara no era accessible en aquell moment. Ara, quan Pau Marc, que és la persona que està fent aquesta tesi doctoral, vam posar en marxa tot això, vam buscar, vam tractar de veure si això s'havia conservat. És una autèntica troballa i és una sort poder disposar de material com aquest, no? És un material que ve des de mitjans i fins i tot abans del segle XIX i realment és un material que és una llàstima que no es conegui més perquè realment el valor que té és molt gran. Molt més tenint en compte que hi ha arxius importants vinculats al món marítim que han desaparegut per la desídia de les pròpies institucions. Per això mateix és una gran sort, és un gran, no sé si privilegi el poder, disposar d'informació com aquesta per treballar, que no s'esgota ni amb una tesi doctoral. Bo també d'aquest arxiu, a banda dels expedients, és que té altres documents provinents d'altres facultats, no? O d'altres temàtiques relacionades també amb la mar. Alguns casos interessants que he trobat és, per exemple, el de José Ricart i Giralt, qui va ser catedràtic de la Facultat de Nàutica de Barcelona i que és prou interessant, ja que el tinc que apareix com a pilot, no? Estudia, és ben sabut, no? Hi ha tesis doctorals que tracten el tema, que estudia pilot i que després és catedràtic de la mateixa universitat, i podem veure una mica el seu recorregut. Primer és un estudiant que aprova tota la primera i està molt bé, però després dona classes a altres estudiants durant els anys 70 i al final acaba sent catedràtic de la Universitat de Barcelona. El cas de José Ricart i Giralt és paradigmàtic una mica del que passa amb la història dels pilots, que és que està treballada des d'un punt de vista biogràfic i des d'un punt de vista de municipis. És a dir, la història que està escrita sobre aquests
o bé es treballa des de biografies o bé des de municipis, no? Per exemple, els pilots de Vilanova i la Geltrú o els mariners d'Arenys de Mar o de Premià o de Vilassar o de qualsevol altre municipi de costa que tingui com aquesta nissaga de mariners, no? Vindria a fer jo una mica això, en comptes de treballar-ho des d'aquest punt de vista on només s'agafen uns quants, englobar tot el conjunt de persones que estudien per ser pilot. La història és molt més ampla que no municipis o persones. D'altres coses també interessants, certificats de baptisme, on apareixen les dones en professió, que és una cosa que no és comú, o sigui, és a dir, probablement per ara dels 1.200-1.300 pilots m'he trobat un o dos on si tinc una dona en un ofici. Vaig llegir un cas on específicament destaca el nom d'una dona com a marinera de professió. I es veu molt clarament perquè posa el nom seguit d'un soltera i marinera. Algo més comú és veure que a tots els integrants de la família posa todos ellos marineros o marineros todos, o quan posa el nom dels pares seguit de marineros en plural, indicant-nos també que tant pare com la mare tenien una vinculació al món marítim. I penso que és prou interessant i destacable com perquè es conegui, no? Per donar visibilitat a les professions de les dones al segle XIX. El marítim és molt interessant perquè la història marítima, en definitiva, com qualsevol altra història, quan està ben feta, és la història de tot. La història marítima ens permet parlar de relacions entre persones, ens permet parlar de treball, ens permet parlar de fluxos comercials, ens permet parlar de canvis tecnològics, ens permet parlar de com la cultura es difon d'un lloc a l'altre. D'alguna manera, és una via de coneixement que, per les seves dimensions, acaba, d'alguna manera, diguéssim, abastant qualsevol pregunta que et puguis fer des del punt de vista històric.